Hola, bon dia a tots! Bon dilluns i feliç darrera setmana d'abril. Mare meva, com passes temps, ja que hem acabat un altre mes. I, bueno, sincerament vos dic, jo tenia l'esperança d'acabar aquest mes a escola, però no ha estat possible. A menys si durant el mes de maig ja hem pogut fer qualque cosa. Per cert, que avui ja podeu sortir. Què tal? Com estàu? Teniu ganes? Vos estimeu més quedar a casa? Quin és el primer puesto on anireu? M'ho podríeu contar, perquè me fa moltes ganes saber-ho. Jo és vera que tens la sort de que, com que tanquen el llamp, cada dia surt molt poquet i per aquí de vora casa nostra a passejar amb ell. Però, bueno, que vosaltres fa molt de temps que no podíeu sortir i avui, a partir d'avui sí, així que crec que és un dia molt especial per tots vosaltres. Bueno, xicos i xiques, avui teniu la feina ja enviada de català, de català i de tot, però en aquest vídeo m'ho vull centrar en repassar les categories gramaticals de català, d'acord? Recordeu que vosaltres això ho teniu tot en aquella primera pàgina del quadern de català que tenim repassant allò essencial, que xerraven dels articles, del nom, dels adjectius, de tot això. Volen recordeu? Així que aquest vídeo és un petit repàs de tots els que hem vist al llarg del curs, sí? Perquè vos pugui ajudar de cara a fer els exercicis de repàs d'aquesta setmana, perquè a partir de la setmana que ve passam a fer coses noves, val? Però així que haurem de consolidar super el que hem après a quart, que ha estat moltíssim i estic molt contenta, i així estireu super preparats a cinquè. Anem a començar a repassar les categories gramaticals, si vos pareix bé. Sí? Tothom té el quadern de català davant? No. I si no el teniu, poseu pausa en el vídeo, el aneu a cercar i així podeu tenir davant les categories gramaticals, lo dels verbs i tot això. Val? Jo no m'atur a esperar que anigueu a cercar-ho perquè vosaltres podeu pausar el vídeo i res, i continuar després quan tingueu el quadern davant. Bueno, anem a començar amb la primera categoria que vàrem aprendre o repassar, que eren els articles. Els articles eren aquelles paraules que anaven davant dels substantius i que tenien diferent nombre o gènere. Recordeu que el nombre era singular, que era només un, o plural, que era més d'un, i el gènere era masculí o femení. Els articles, quins articles teníem? Teníem els articles el, la, els, les. El la són els singulars, els, les, els plurals, i després teníem un, una, uns i unes. Val? També primer dit els singulars i després els plurals. Això pel que fa als articles. Després vam veure el nom o substantiu, com millor vos agradi o més vos agradi dir-lo. El substantiu denominen tres coses, se refereixen a tres coses, que són animals, persones i objectes, d'acord? És a dir, són totes aquelles paraules que anomenen aquestes tres coses, animals, persones i objectes, sí? Hi havia diferents tipus, nosaltres vam estar veient que hi havia diferents tipus de substantius. Vos vaig a remarcar els més importants d'enguany, d'acord? Teníem els substantius o noms comuns o propis. Volen recordar de la diferència? Mem, qui ho sap? Veig un parell de mans aixecades, molt bé. Els substantius comuns eren aquells que, com el seu nom indica, se refereixen a persones, animals o coses que no són concrets. Per exemple, ca, nina o país. ¿Vale? En canvi, els propis se referien a un animal, persona o cosa en concret i tenia la particularitat que començava en majúscula. Molt bé, per exemple, llamp, Maria o Mallorca, d'acord? Això eren els noms comuns o propis. Després hi havia els individuals o col·lectius. Recordeu que els individuals se referien a un ésser, ja fos persona, animal o cosa, i els col·lectius se referien a un conjunt. Per exemple, exèrcit, orquestra, banc, de peixos, no dels altres. Tots aquests noms que se referien a un conjunt. Volen recordeu? Bosc, equipatge, totes aquestes coses, sí? I després tenien l'altra distinció entre els substantius concrets i els abstractes.
Quina era la diferència dels concrets o els abstractes? Els concrets són tots aquells substantius que se poden tocar. Jo puc tocar una cama, jo puc tocar un conill, jo puc tocar una poma, no és vera? Però que jo no puc tocar l'amor, que jo no puc tocar la por, que jo no puc tocar l'amistat. D'acord? Són totes aquelles coses que tenen a veure amb idees o sentiments que no poden tocar. Val? Fins ara hem vist articles i substantius o noms. Recordeu que els noms se referien a altres coses, animals, persones i objectes. Sí? Continuem. Després vam veure els adjectius. Els adjectius, què vols dir jo dels adjectius? A veure qui se'n recorda. Hi ha qualcú que ho recordi? Què eren els adjectius? Eren els nostres informadors. Eren els xivatos de la gramàtica. Són com els xivatos, així ja sabeu que xivatos ho dic en el bon sentit, val? Eren els informadors de la gramàtica. Per què? Perquè ens donen informació del nom del substantiu en el que acompanyen. Quina informació me poden donar? De color, de forma, de tamany, d'origen, etc etc. Val? Me poden donar moltíssima informació. Per exemple, si jo dic el tassó brut, quin és l'informador en aquesta oració? Quin me dona informació de com està el tassó? Brut. I de brut seria l'adjectiu. Val? Si jo dic la cafetera vermella, quin seria aquí l'informador? La paraula que me dona informació. Vermella, no? Perquè me diu com és la cafetera. Per tant, els adjectius són aquelles paraules que ens donen informació. Ens diuen com són o com estan els substantius. Sí? Super. Continuem. El següent que vàrem veure, si no vaig malament, eren els demostratius. Sí? Els demostratius que ens indicaven? Ens deien com de prop o com d'enfora estan les coses en respecte a nosaltres. D'acord? Hi havia 3 tipus diferents. Hi havia de proximitat, distància mitjana o llunyania. No ho heu vist? És a dir, proximitat, distància mitjana o llunyania. Sí? I depenent de a quin grau de distància tinguem aquella paraula a la que ens referim, deim unes paraules o unes altres. Un altre tipus demostratius varien en gènere o nombre depenent dels noms que se refereixen. Evidentment jo no diré aquest sabata, que no? Ni diré aquelles tassons, val? És a dir, com vosaltres ja sabeu, han de concordar en gènere, masculí o femení, i en nombre, singular o plural, segons el substantiu en els que acompanyen. Anem a veure de proximitat. Quan jo dic a proximitat és que està a prop meu, no? Per tant, dic aquest, aquesta, aquests o aquestes. Distància mitjana, aqueix, aqueixa, aqueixos, aqueixes. Llunyania, que no sabeu la mà, llunyania. Aquell, aquella, aquells o aquelles. D'acord? Aquests són els demostratius, que, com us he dit abans, ens informen de com de prop o com d'enfora estan les coses. Seguim. Amb què seguim? Seguim amb els pronoms personals. Aquests eren molt fàcils. Bon, en recordeu? Segur que sí, perquè només n'hi ha 6 i són molt fàcils de saber. Els pronoms personals són aquelles paraules que, com el seu nom indica, se refereixen a persones. Tenim 3 persones. Primera, segona i tercera. I les tenim en singular i en plural. Singular, jo, tu, ell. D'acord? Són les 3 persones del singular. Plural, nosaltres, vosaltres i ells o elles. Igual que ell o ella. D'acord? Torna a repetir. Singular, primera, segona i tercera persona singular en aquesta maneta. Primera, segona i tercera persona plural en aquesta altra. Primera singular, jo. Segona singular, tu. Tercera singular, ell o ella. D'acord? Primera persona del plural, nosaltres. Segona persona del plural, vosaltres. I tercera persona del plural, elles o ells. Queda clar? Els pronoms personals són molt fàcils aquests. Continuem. Tenim els verbs. Els verbs, què eren els verbs? A veure si vos en recordeu. Els verbs, exactament, se refereixen a accions, coses que nosaltres, els substantius en general, les persones, els animals, les coses, poden fer. Són accions, val? Què puc fer jo? Jo puc veure, puc caminar, puc llegir,
puc menjar, puc cuinar, puc rentar, puc beure, puc riure, puc dormir, etc etc etc. O sigui, són les accions, val? Els verbs són totes aquestes coses que poden fer. S'agrupaven en 3 grups. Vosaltres vos en recordeu quins eren aquests grups? Que tenien un nom així un poc estrany? Molt bé, eren conjugacions. Els verbs s'agrupen en conjugacions. I n'hi ha 3, val? 3 conjugacions. La primera, la segona i la tercera. A la primera conjugació trobam els verbs que acaben en bar, com ballar, cantar, jugar, etc etc etc. A la segona conjugació trobam els verbs que acaben amb o re. Recordeu que era o re, com per exemple, riure, beure, fer, vale? Sí? Queda clar? I a la tercera conjugació eren els verbs que acabaven amb vir. Dormir, tenir, fugir, etc etc etc. Per tant, els verbs són accions, sí? I s'agrupen en 3 conjugacions. A la primera, els verbs que acaben amb bar. A la segona, els verbs que acaben amb o re. I a la tercera, els verbs que acaben amb vir. I no hi ha més conjugacions ja, d'acord? I, per últim, però no menys important, tenim també els possessius. Els possessius, com el seu nom indica, ens indica possessió, és a dir, d'aquí són les coses. Val? Perquè jo, aquest canal de YouTube, sempre dic que és el nostre canal de YouTube. Que vol dir això, que és meu i de vosaltres, és nostre. Sí? Però si jo dic la seva padrina, vol dir que la padrina és meva. No, és la padrina d'ell o d'ella. Recordeu, teníeu molt de possessius. Meu, teu, seu, nostre, vostre, seu, i això en tots els gèneres i en tots els nombres. Però l'important del possessiu que era? Que ens indicava possessió. D'aquí són les coses. Val? Jo puc dir el meu cap, vosaltres podeu dir la nostra aula, sí? Tots podem dir la nostra escola, etc etc. Fins aquí tenim el repàs de les categories gramaticals que hem vist a quart fins ara. La setmana que ve en veurem una de nova, però és bastant senzilla, així que no passa res, perquè veureu que és bastant fàcil i a més ja l'heu fet a castellà. Però amb això tenim el repàs de tot el que hem treballat durant aquest curs a quart, que, com vos he dit abans, és molt i estic molt contenta. Aquí teniu aquest repàs que vos ajudarà, crec, un poc a fer els exercicis d'aquesta setmana de català, juntament amb la separació de síl·labes i la classificació de paraules agudes, plenes o esdrúixoles, que vos deix apuntat aquí baix, en els comentaris, enllaçat el vídeo on vos ho explicava, d'acord? Vos ho recordava. Així que res, ànims amb aquesta setmana que és més curta perquè tenim un dia de festa i a menys si el mes de maig, per favor, en qualque moment poden tornar a escola. Vale? Que tingueu una bona setmana, un bon inici d'ella, a tope amb els ànims i les forces i fins aviat. Adeu!